doncs ja sumen 3 euros per cada participant. Llavors demanem, sisplau, cada atleta que passi per la carpa de Movimiento Actiu, Moviment Solidari, 1 euro, 10 euros. La de 6 kilómetros. La pista. Venga, José. ¡Ánimo, vamos, vamos! ¡Venga! ¡Bien, bien! ¡Buen ritmo! ¡Venga! Venga. Venga. 100 metros. Venga. Vamos, campeón. Venga. Vamos.
Vinga, company. I a llebre, no deixeu que t'oblidi la llebre, aquests són els fills. Molt bé, ui, aquí un fent la foto. Venga! Venga! Xavi! Venga! Ja ho teniu, això. Esteu en la línia correcta, exacte. Tot recte i arribeu a la contorners. Allò que esteu fent de pasta i marinada. Què més voleu? Yes, yes.